Bon dia de nou, ara són les 11 i 27 minuts del matí. Seguim en directe aquí a la primera columna, Canal 21 Ebre. Avui és dilluns, per tant, hem de saludar el nostre col·laborador, Sisc Colagossa. Bon dia. Bon dia, bon dia a tothom. Gràcies per acompanyar-nos. Felicitats avui, que és Sant Francesc. Gràcies, moltes gràcies. Avui és dilluns, és primer dilluns del mes d'octubre, hi ha ple a l'Ajuntament de Tortosa, ple ordinari. Se sotmet a votació una moció registrada pel grup de Movem, però que té l'assignatura d'una dotzena de col·legis professionals encapçalats pel Col·legi de Metges, una moció que demana la construcció d'un nou hospital a Tortosa, un nou hospital a les Terres de l'Ebre, després que, recordem-ho, el Departament de Salut presentés aquella proposta d'ampliació de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, que va vindre a presentar, de fet, l'exconsellera Alba Vergés. Estem pendents de què passarà avui al ple de l'Ajuntament. Bueno, sí, estem pendents i d'alguna manera jo crec que també estem esperançats, o jo almenys és el que voldria transmetre. Esperança perquè hi ha un cert consens, no només, com has esmentat tu, per part dels col·legis professionals, sinó també per altres agents socials com poden ser els sindicats, inclús la pròpia associació d'empresaris. Jo crec que aquesta voluntat d'uns i altres de fer una proposta, o no només una proposta, sinó de fer una demanda a la Generalitat davant la situació i les circumstàncies que estem vivint i que tots anéssim a una, això d'alguna manera per mi és gratificant i és esperançador. Jo crec i espero que esta tarda al ple tots me'n donem compte de que no és una qüestió de Tortosa, no és un hospital de Tortosa ni per a Tortosa, està a Tortosa, perquè en certa manera Tortosa és la capital de les Terres de l'Ebre i considero que és prou adient que sigui així, no només per fet històric, sinó per l'equidistància que hi ha entre les distintes comarques. Tortosa és un nucli central en la divisió territorial nostra. Però jo crec que Tortosa ha de saber exercir aquesta capitalitat, no només de caràcter cultural, que ja la té, em sembla molt bé, sinó també una capitalitat que pensa en el territori, no que pensa només en Tortosa. I per tant, jo crec que a l'hora de prendre una decisió i a l'hora de votar si donem suport o no donem suport a la proposta que ha presentat Movem i que té d'alguna manera l'aquiescència d'altres forces polítiques, penséssim en clau territorial. No penséssim ni en clau de partit, ni en clau local de Tortosa. Hem tingut una experiència recentment que fa pensar en què és necessari pensar en clau territorial. L'experiència va ser el projectat pàrquing dissuasori a l'entrada de Tortosa, al costat del monument del bimil·lenari, en la que havia planificat un pàrquing on els cotxes entraven i hi hauria una sèrie d'autobusos llançadera que portarien a la gent a la residència. Com s'ha vist, ha estat un fracàs. Va ser un bon propòsit, va ser una bona idea, però no ha funcionat. I no ha funcionat perquè la gent de fora de Tortosa, i molta gent de Tortosa, vol arribar a la residència en cotxe. Perquè moltes vegades la cosa és urgent. I per tant, se'n fien més, jo també ho faria, de portar els seus malalts en cotxe a la residència, que no pas de deixar-los en un pàrquing, esperar que vingui l'autobús i pujar dalt. Per tant, entenem que ja han hagut circumstàncies que d'alguna manera ens fan pensar que l'Hospital de les Terres de l'Ebre ha de tindre una accessibilitat per a tot el territori, no només per a la gent de Tortosa. Punt número 1. Punt número 2. Per tant, no és un tema només d'ascensor o escales mecàniques, no? No, no. Punt número 2. La majoria d'usuaris de l'Hospital Verge de la Cinta no són de Tortosa, són del territori. Si no recordo malament, un 56, un 57% són gent de fora. Gent de fora que s'ha de desplaçar en cotxe. Per tant, segon element. I tercer element, que per mi és fonamental, assumir que la medicina
ha evolucionat molt i continuarà evolucionant. I per tant, requereix un replantejament nou, no només en la filosofia o en la manera, sinó en les infraestructures. I les infraestructures que nosaltres tenim, al verge del cinte actual, estan obsoletes. Estan obsoletes. Han complert la seva funció i, per tant, d'alguna manera, han deixat de poder respondre a les necessitats actuals. Vaig a posar una comparació, i vaig al futbol. Al camp del Barça ja ha complert la seva funció. Ara està caient a pedaços. Des de l'any 55-56 ja ha fet la seva funció. El Barça s'ha de plantejar fer un camp nou. Un nou camp nou. Les Terres de l'Ebre s'han de plantejar no remodelar el camp nou, sinó fer un nou camp nou, és a dir, fer un nou hospital. Perquè si no, d'alguna manera el que jo entenc i conec, esmerçarem més i més i més diners en unes reformes que no milloren i que l'únic que són és, des del meu punt de vista, podar pedaços i xapusses. I això no ens porta enlloc. He llegit últimament unes declaracions de la, atribuïdes, no sé si és veritat, a l'actual alcaldessa de Tortosa, on parla de que a ella li importen les inversions. No futurs plans, sinó inversions. I jo crec que l'alcaldessa de Tortosa confon inversió en negoci. Hi ha inversions que són un mal negoci. I jo crec que aquestes inversions a les quals fa referència l'actual alcaldessa de Tortosa, que passen per la remodelació i per la proposta que ha fet, que ho va fer en el seu moment el Departament de Salut, no són un bon negoci, ans al contrari, són un mal negoci. I nosaltres hem de pensar en el negoci, sobretot en el negoci de la salut, no en el negoci econòmic, sinó en el negoci de la salut. Perquè si no, estem fent algo que ens pot portar a una situació que per mi és molt escandalosa, que és prioritzar l'economia per davant de la salut. I això no és de rebut. El més important és la salut. Hi ha qui vol ser, i que ho sigui, el més ric del cementiri. Però nosaltres no volem ser els més rics del cementiri. Potser no serem tan rics, però viurem. I del que es tracta és d'això. No de fer prevaldre criteris o arguments econòmics, sinó, sobretot, i per damunt de tot, la salut del territori. I no pensar, com he dit abans, en clau tortosina. I en escales, i en ascensors, i... No pensar en això. Pensar en el territori. Perquè un es guanya la capitalitat i el prestigi en la mesura en què sap ser generós. No en la mesura en què ho vol tot per a ell. I jo crec que falta una mica de generositat i de pensar en el territori. Allò que ens fa més forts no és el que ens afebleix, sinó el que ens ajuda a tenir una consciència de territori i d'alguna manera pensar que Tortosa té la dignitat i té la capacitat i la història de poder regenerar una proposta sanitària que a hores d'ara ja ha quedat caduca. Veurem en què queda aquesta moció, que, com dèiem, avui arriba al ple de l'Ajuntament. Hi ha un altre tema del que es parla molt aquests dies a la ciutat de Tortosa, que són les obres de Renfe, les obres aquestes que estan fent Adif a l'estació, a les vies. Aquí veiem unes fotos que ens acabes de passar, també com a veí afectat sí. Per aquestes obres que estan provocant molèsties als veïns, sobretot de la part del temple i de Sant Llatge. Finalment sembla que les obres es passaran a horari diur. Bueno, primer, jo voldria dir que el que vaig a dir, que ningú es moleste, no és voluntat meva molestar ningú. Jo entenc que la gent es pugui queixar pels sorolls, però anem per parts. Jo quan te ho vaig anunciar, la voluntat de parlar d'aquesta qüestió, et deia que les olives tenen pinyols sí. I les roses tenen espines. La gent que vivim al costat de l'estació i al costat de l'estació d'autobusos som una gent privilegiada, perquè podem anar a peu
a l'estació d'autobusos i a l'estació del tren. No és necessari que agaféssim un cotxe amb el problema que hi ha d'aparcament. Però clar, això no és gratis. Això no és gratuït. Quan hi ha obres de millora a l'estació, hi ha soroll. I ho paguem nosaltres, que som els que estem a prop. Però és que clar, una cosa porta a l'altra. No pot ser que perquè una sèrie de veïns s'hagin, jo no ho he fet, s'hagin queixat, de retruc, les obres es paralitzen o s'eternitzen. Perquè clar, per què es fan les obres per la nit? Pues perquè resulta que durant el dia hi ha trànsit ferroviari i per tant no es pot correr riscos. I és lògic que es faci per la nit. Vale? Clar, si es fan per la nit i també es fan unes hores determinades del dia, es va avançant progressivament. La tenien que acabar el mes de novembre. Ara ja veurem quan s'acabaran. El no sobrecost que això representa. Ara jo crec, honestament, que hem de deixar, que som massa egoistes, que hauríem de deixar de pensar en nosaltres mateixos. El que s'està fent és bo per Tortosa, és bo pel territori. I algun preu hem de pagar. Els que estem més a prop, és clar que paguem el preu, però val la pena. Jo vaig estar a Barcelona, vivia a Barcelona en l'època de les Olimpiades. Si haguéssim actuat igual, Barcelona no hagués fet les Olimpiades. Perquè cada dos per tres tenia soroll, hi havia pols, hi havia interrupció del trànsit, i ho pagaves, però ho pagàvem a gust. Ara aquí surten, i em sembla molt bé, la mateixa alcaldessa reivindicant que Renfe ha d'oferir uns millors serveis. Molt bé. Hi ha una entitat que defensa els serveis, els trens dignes. Molt bé. I em sembla molt bé i cal fer-ho. Però ens presenten una possibilitat com la que és ara i ens queixem perquè hi ha soroll. Perquè no podem dormir per la nit. Home, per l'amor de Déu. Em perdó de l'expressió del que vaig a dir ara. Allò és un cau i és un niu de, no vull dir de qui, de què, però hi ha rates, hi ha serps, i està abandonat, està mal cuidat. Si ara que venen i ho netegin i ho dignifiquen una mica, ens queixem perquè fan soroll, què volem? Potser és que no estàvem acostumats a que es fessin aquest tipus de bueno, d'obres, no? d'actuacions. Saps què passa? La gent quan està acostumada ho entén millor, no? Gustau, jo crec que ens mirem massa al melic. Jo crec que ens falta una mica de perspectiva més ampla. Jo crec que hem de pensar una mica més en les coses bones que poden sorgir, que no pas en lo dolent que hi ha, que també n'hi ha. Jo crec que hem de pensar més globalment. I no ho fem, això. Ja. Ho volem tot. Eh? Volem que les roses no tinguin espines i que les olives no tinguin pinyols. I no existeix ni l'un ni l'altre. I per tant hem de ser conscients. Jo he tingut soroll durant tot l'estiu i per les nits i m'ha molestat, però he pensat, jo i la meva família i altra gent que estem visquent davant, han pensat que això és bo que es faci i que la millor les condicions adients són aquestes, que es treballa per la nit perquè durant el dia hi ha trànsit ferroviari i per tant pot crear-se els problemes. I la gent on hauríem de donar compte. I no ho fem perquè, torno a dir-ho, ens molesta, però hem de tindre una perspectiva més ampla, hem de pensar d'una manera més ampla. I la classe política no pot estar a l'expectativa de les queixes de la gent. La classe política ha de prendre decisions pensant en el global. Pensant en el benefici, no perquè quatre grups de Twitter o de WhatsApp o de Facebook s'estiguin exclamant, tinguin que actuar d'aquestes maneres. S'ha de tindre criteri. I el criteri és que hi ha una actuació que beneficia el global de la població. Evidentment, hi ha gent que se'n veu perjudicada. I no parlo només per nosaltres, els que vivim, sinó parlo, per exemple, de la residència Sant Miquel Arcàngel, que està al davant. Just davant. Enteneu? Parlo d'això,
Però el que s'està fent és en benefici de tots i contribuirà a la millora de l'espai i segurament a la millora del servei. Per tant, tinguem una mica de paciència i d'aguant, perquè si no, és que si no, no me'n sortirem. Això val per a altres coses, per al tema de tindre una mica de paciència, després parlarem del Barça, però volies parlar també del debat de política general al Parlament la setmana passada. Sí. Què podem extraure d'aquest debat més enllà de que hem tornat a veure les diferències de criteri dels socis de govern? Bueno, pues, tornem a veure d'alguna manera que s'està repetint una dinàmica en la que es manifesta la feblesa del nostre govern actualment. Perquè en qüestions relativament, no només relativament, perquè no és un fet puntual, sinó el que suposa, el que hi ha al darrere, doncs mostren distàncies abismals. Exemple, l'ampliació del famós aeroport de Barcelona, no? No és el fet en si del famós aeroport de Barcelona, no és el problema de l'aeroport, sinó és el que implica. És el que implica d'un model, d'un model econòmic, d'un model de desenvolupament territorial i de país, en els quals uns estan defensant més de lo mismo i altres diuen ens ho hauríem de repensar. Val? Mentre uns, en aquest cas Esquerra Republicana, obre una porta a dir, escolteu, potser hi ha coses que s'haurien de repensar. Altres, com van fer en el seu moment, perquè, com dirien els clàssics, mutandi, mutatis mutandi, són els mismos perros con distintos collares, com van fer en el seu temps, continuen en un model que, des del punt de vista de molts, aquest model neoliberal, està caducat ja. Clar, aquestes dos ideologies, per dir d'alguna manera, conviure és difícil, és difícil. Passa el mateix que amb la famosa taula de diàleg, no? El Parlament, no un partit ni dos, el Parlament apoya la taula de diàleg. El Parlament, que és sobirà, segons per a què és sobirà i segons per a què no és sobirà. A mi això ja no m'acaba d'agradar, no? Bé, doncs, si el Parlament apoya majoritàriament la taula de diàleg i tirar endavant amb el diàleg amb el govern espanyol, a què ve que determinades forces polítiques siguin, entre cometes, més papistes que el papa? No ha dit, no s'ha pronunciat el Parlament al sentit de que sí, que hem de continuar dialogant, de que no a una declaració unilateral, que no a un referèndum. No ha dit el Parlament això. Doncs assumim-ho. El que no pot ser és que, segons per a quines coses, el Parlament de Catalunya és sobirà i segons per a quines altres coses, no és sobirà. Home. Per tant, tornem a ser-hi, no? Tornem a ser-hi. Dos forces polítiques que cogovernen, una que està a favor, Esquerra Republicana, de sentar-se a Madrid i de negociar el que es pugui negociar, i una altra força, Junts, que si no li està posant pals a les rodes, està punxant les rodes una i una altra vegada dient que això no servirà per a res, que això no ens porta res, que això... Claro, i en aquesta dinàmica és molt difícil governar, perquè tots són suspicàcies. Perquè tot, m'entens? La presidenta del Parlament, la Laura Borràs, s'ha queixat d'una proposta que ha fet la CUP que podia portar a la inhabilitació de la mesa del Parlament. Quan el Cuevillas va dir que no es podia assumir determinades propostes perquè representaven la possibilitat d'inhabilitar la mesa del Parlament, la van fotre fora. Se'l van carregar. Se'l van carregar. Llavors, a què juguem aquí? Què estem fent? No és seriós això. No és seriós. Per tant, uns i altres, sisplau, posem-hi seny.
Mirem més aquelles coses que ens poden ajuntar que les que ens poden dividir i actuem en coherència. Som un govern, no som un partit, som un govern. I hem de cogovernar. Torno a dir el que hem dit moltes vegades, el que he dit moltes vegades. Ens falta consciència de coalició. Cultura de coalició. I cultura de coalició. Mm. Entens? I per tant, continuem en les mateixes dinàmiques de que el meu partit, perquè a vegades reiteradament, no? Sense, perquè en realitat és un empat, perquè només una part parla d'un empat, tècnic, no? La part tècnic, perquè és l'altre és no, el president és, i venga. Continuament, bueno, això no té futur. No té futur. No sé si el Barça té més futur després del partit del dissabte contra l'Atlètic de Madrid. Hores abans Laporta havia ratificat el tècnic. Sí. No sé si això és un símptoma de que no confia en ell o si realment sí que hi confia. És allò de ni contigo ni sin ti. Sí, ni contigo ni sin ti tenen més males remedios. Sí. No? A veure, jo d'alguna manera vaig proposar, després de les eleccions, donar un vot de confiança a la junta directiva. Jo no vaig votar a Laporta, com a soci vaig votar a Font, pensava que la candidatura de Font era una candidatura que tenia un projecte més definit i que tenia d'alguna manera una proposta de governar el club prou delimitada i amb prou perspectiva. En canvi, jo creia que Joan Laporta doncs, no tenia aquesta proposta, sinó que improvisava. Em vaig proposar no dir res al respecte fins que passés un temps i que d'alguna manera es donessin, es rendissin comptes de tota la situació econòmica i de tot el que ha passat. No? Esta setmana que ve, no, esta setmana sortirà la due diligence, em sembla, i es parlarà de la qüestió econòmica i de tot el que s'han trobat, i el dia 17 hi ha l'assemblea de socis compromissaris. Bueno, esperarem fins llavors, alguns, perquè jo ara estic pensant que en realitat l'actual junta directiva no té un projecte, que el que està fent és improvisar en funció d'una situació que s'ha trobat, que no sé si la coneixia o no la coneixia, no? Que s'ha trobat i que d'alguna manera ve a dibuixar o a expressar una nefasta gestió per part de la junta directiva anterior, que no sé si no és només la junta directiva anterior. Potser la cosa ve de més lluny, no ho sé. No? De totes formes, jo espero que la junta directiva actual prengui les mesures que s'han de prendre i si realment hi ha una situació, jo diria, predilectiva o delictiva, que es porti al juzgat a les persones que ho han fet. Que s'aixequi l'alfombra i que hi hagi transparència. Inclús diria més, no sé si els estatuts ho poden contemplar o ho contemplen, però si la junta directiva això no ho fa, jo crec que els socis podrien fer-ho. Crec que els socis ens hauríem de presentar davant del notari o davant del jutge o qui fos i reclamessin que les juntes o la junta directiva que ha actuat d'una manera poc clara assumeixi les responsabilitats penals. I per tant, si ha de pagar, ha de pagar. I si ha de pagar davant la justícia i ha d'anar a la presó, ha d'anar-hi. I això no és vàlid només de cara al que ha passat, sinó que d'alguna manera podria i hauria de servir, com diem d'alguna manera, com un refrany, no? Aviso para navegantes. Ja. No pot continuar passant el que està passant o el que ha passat. Les juntes directives que entren s'han de comportar decentment, professionalment i pensant en el club, no en els seus interessos i en altres històries. I llavors jo crec que els socis, evidentment tots els aficionats, però sobretot els socis que som els que paguem i som els que d'alguna manera, mínimament, però som els propietaris del club, tinguéssim la capacitat de que les gestions que es facin siguin clares, transparents i en benefici del club. Perquè la situació que estem vivint ara me recorda temps passats. Temps passats bastant negres, en el qual vam tardar
uns 15 anys en guanyar alguna cosa, en sèrio. I jo crec que en aquest camí que estem portant ara continuarem igual. Perquè allò que diem, no hi ha rumb. No? El president Laporta no volia l'entrenador Koeman, li va expressar, però no té recanvi. I ara, on dije digo, digo Diego, no? Primer el qüestiona, després el deixa de qüestionar i d'alguna manera jo crec que el Koeman té tota la raó quan diu que se'l menys té i que això no es pot fer, això no es pot fer. S'ha de mostrar senyorio i respecte en referència als teus treballadors i sobretot a l'entrenador del primer equip. Això no són maneres. Que Koeman, a la millor no és l'entrenador que el Barça necessita, és possible, però que Koeman ha fet un paper en este ínterin molt digne i s'ha mostrat clarament un home de club, mereix que se'l respecti com s'ha de respectar. Una altra qüestió és que dius, home, doncs no sap canviar el rumbo del partit, no és àgil en els canvis, manté una línia d'actuació molt, diríem, molt poruga, aposta pels joves però quan pot els treu, etcètera, etcètera. Bueno, estos són factors o aspectes que ens poden fer pensar que potser Koeman no és l'entrenador adient. Però si no és l'entrenador adient, n'has de buscar un altre i ja l'hauries de tenir. No? I sobretot, no es te tracte, no és tres maneres de menystenir els professionals. I jo crec que això no és la primera vegada, ha faltat en moltes coses. Va faltar en el comiat que es va fer a Suárez, ha faltat en el comiat que s'ha fet a Messi, va faltar en el comiat que es va fer a l'entrenador antic del Barça B, ha faltat este savoir-faire, ha faltat, i el Barcelona no es pot permetre això. O crec que no ho hauríem de fer. Queda clar, queda clar. Cisco, moltes gràcies. Molt bé. Fins la setmana que ve. Si ho vol, que vagi bé. Fins la propera. Bon dia. Fem ja el comiat. Moltes gràcies per la seva atenció. Ho deixem aquí. Avui ens hem passat una miqueta del temps, però crec que valia la pena. Molt bon dia, molta sort i salut. Tornem demà.